El Festival Ítaca oferirà 17 actuacions repartides en 6 municipis de l'Empordà. Començarà amb la Santa Gresca a l'Escala el dia 30 de març. Hi haurà Sant Joan a l'Estartit i concerts a Calella de Palafrugell, La Pera, Corçà i Gualta, on s'ha fet la presentació amb un nou element, aquest cavall de Troia, una escultura escenari dinàmica creada pel col·lectiu La Llata. Però tinc un cavall de fusta darrere meu, perquè el que busquem és una mica la simbologia, i bueno, el cavall de fusta i el pont, la simbologia d'aquest cavall de Troia, que abans era més bèl·lic i que entrava a la ciutat, no, per fer la sorpresa, l'engany, diguéssim, d'entrar a la ciutat i rebentar-ho tot. En aquest cas no anem a trencar res, anem a portar la cultura. Amb el cavall volem entrar i volem simbolitzar que entrem als pobles portant cultura, música, festa, i que anem a passar bé. La idea del cavall de Troia és fruit d'una idea trampolí. Nosaltres havíem de fer una performance voluntàriament en un bar amb uns palets, i al cap d'una setmana de que no ens deien res sobre els palets, vaig trucar i vaig dir: tu, els palets aquests on te'ls hem d'anar a buscar? I aquesta persona que estava parlant amb mi tenia uns amics a taula, i un va dir: amb aquests palets el que haurien de fer és un cavall de Troia. I a partir d'aquesta idea passada pel coixí, ha acabat siguent això. Nosaltres també treballem amb materials reciclats, segur que sigui, o sigui que en principi doncs no hi ha utopies que no es puguin aconseguir, doncs comencem a treballar amb coses que tinguin una finalitat. Després, aleshores, sempre hem de pensar que aquestes utopies les podem aconseguir i que principalment ha de ser motiu de festa per tots. És un cavall que és buit per dintre, per tant proposa que altres persones col·laborin, pugin a dalt, ens facin reflexionar, ens facin ballar, ens facin emocionar amb tot el que pot portar aquest cavall. Els noms propis d'aquesta edició són Art de Bogotà, Sílvia Pérez Cruz, Els Tiets, Cala Vento, Muixca, Julieta Triquell, Marlena, Clara Peia, la Ludwig Band, Maria Jaume, Jim, Classe B, les que faltaven, Rina DJ i DJ Trapella. Aquest és el cartell més femení de les 12 edicions del festival. Gairebé 2/3 de les propostes programades estan capitanejades per dones.